Necessitem una cartolina, fulls de colors translúcids, un cúter, un tros de trapillo, tisores, pega i un llapis. Pleguem la cartolina per la meitat i dibuixem les nostres ales deixant al mig un rectangle. Amb el cúter anem buidant les ales. Retallem el contorn amb les tisores. Agafem els fulls de colors i tallem trossos de la mida que vulguem cobrir. Agafem la pega i els enganxem. Per últim, fem 2 forats al rectangle i passem el tros de trapillo i fem un nus. Llestos! Ja tenim les ales a punt per anar de flor en flor.